dia, bona vesprada a tots. Convoquem un ple extraordinari i urgent, motivat en aquest cas pel tema de la declaració de licivitat, i és que vam apreciar l'altre dia l'existència de tres persones que també van resultar afectades per aquest increment de complements específics en el seu moment, i perquè entenem en aquest cas, igual que els altres, no els podem deixar a part, i per tant s'han d'iniciar en aquest cas tot el procediment oportú en aquest sentit. Nosaltres hem d'iniciar l'expedient per a que puguem fer les al·legacions i posteriorment serà un altre ple, i ho vam fer el dijous passat, per a el que seria l'aprovació, en aquest cas, o el pronunciament sobre aquestes al·legacions en concret. Per tant, avui en principi anem a votar la declaració d'urgència del plenari per a pronunciar-se sobre el mateix. L'urgència ve donada perquè el dia 2 de juliol finalitza el termini en principi per a interposar el recurs contenciós administratiu. Tinguent en compte que és el 2 de juliol del 2008 es va publicar l'aprovació inicial del pressupost de l'any 2008. Per tant, aquesta és la data de termini de finalització del plaç, diguem-ho així, per a poder presentar el que seria el recurs contenciós administratiu. Donat en aquest cas la premura en aquest sentit, evidentment ens hem vist obligats a convocar un ple extraordinari i urgent per a, en aquest cas, que els plaços es complisquen en conforme possible. Per tant, en primer lloc, votarem la ratificació de l'urgència de la sessió. Vots a favor de la... Vots en contra? I ara entrem en el fons de l'assumpte, i és que es proposa recordar ratifiquem en aquest cas la inclusió en l'ordre del dia de l'acord. Vots a favor de ratificar la inclusió en l'ordre del dia d'aquest punt? Vots en contra? I bé, entrant en el fons de l'assumpte, evidentment, perquè es proposa, de la mateixa forma que ha passat la computació, el ple que es va celebrar el dia 29 de març, es va acordar una sèrie de punts en concret, i vist que no s'ha procedit a notificar i donar tràmit d'audiència als funcionaris que ocupen els respectius llocs de treball com interessats, en el procediment de declaració de licivitat s'acorda, en primer lloc, en base als mateixos fets antecedents de fets, fonaments jurídics i motivació que recullen a l'acord de ple del 29 de març del 2012, incoar expedient de declaració de licivitat respecte de l'acord del ple de la corporació de data 19 de juny del 2008, aprovació inicial del pressupost general municipal, bases d'execució i plantilla per a l'exercici 2008. Elevat a definitiu en data 22 de juliol de 2008 per decret d'alcaldia número 640/2008. L'acord del ple de la corporació de data 14 de juliol de 2009 d'aprovació inicial del pressupost general municipal, bases d'execució i plantilla per a l'exercici 2009. Elevat a definitiu en data 18 d'agost de 2009 per decret d'alcaldia 682/2009. Pressupostos dels anys 2010, 2011 i 2012 que són una pròrroga automàtica del pressupost del 2009. Segon, sol·licitar informe a Secretaria General, intervenció relativa al procediment, causes de nul·litat de les plantilles d'objecte d'expedient i licivitat de les mateixes per als interessos generals. I tercer, posar de manifest l'expedient complet per a que en el plaç de 10 dies els interessats al·leguin i presenten les al·legacions i documents que estimen pertinents. Són interessats els empleats públics, el complement específic dels quals és motiu de l'expedient, als representants de funcionaris laborals i als representants sindicals. Alguna cosa a comentar, Joan? Alguna cosa a comentar?
tant, queda aprovada la proposta. Bé, doncs donar temps per finalitzar la sessió.